Nius que embolcallen, protegeixen, ens donen la frescor i l'escalfor que necessitem. Ens ajuden a dormir, a esperar l'aliment, a conèixer qui ens estima. Nius que ens fan créixer en la intimitat familiar per després volar a conèixer món. Nius va sorgir de les ganes de fer un espectacle musical per nadons que apropés l'art a la seva manera de viure el món. I el món ens va regalar la possibilitat de compartir aquest moment creatiu amb famílies que estimen, enyoren, riuen, ploren com totes, però amb una presó entremig. L'obra de l'artista plàstica Eva Vázquez és el punt de partida d'aquest viatge. Comencem a crear una escenografia on nadons i adults puguin gaudir d'un espai ple de bellesa, amb música, olors, colors i textures, amb cura i respecte i des de la necessitat del nadó. I les nostres mans, i les mans de mares i pares que compleixen una pena privativa de llibertat, creen i modelen aquestes peces escèniques, una per una, com si fos pels nostres fills. Participen en aquest moment únic un grup de pares interns que pertanyen al projecte del grup de gestió d'educació i responsabilitat parental del Centre Penitenciari de Brians II i mares internes que viuen a la maternitat del Centre Penitenciari de Bat-ras amb les seves filles i els seus fills de 0 a 3 anys. Paral·lelament, creem amb tots ells espais de trobades familiars, amb tallers de música i espectacles, a fi de fomentar moments de qualitat familiar que reforcin els vincles entre mares, pares i fills. I així anem teixint i unint punts entre dins i fora de la presó, creant espais creatius, moments de felicitat familiar que impregnen cada peça que formarà part de l'espectacle com un testimoni visible d'una realitat invisible. Es una idea maravillosa lo que están haciendo todos vosotros por nosotros. La experiencia ha sido maravillosa desde el punto de vista que hemos aprendido nuevas cosas que jamás pensé que de pronto hubiese llegado a hacer. Aparte de poder compartir con nuestras familias todas estas experiencias y todo lo que hemos aprendido acá, tanto en tu taller, Ángela, como acá con el grupo. Claro, esto me acordaba lo de mi abuelita cuando estaba yo más pequeño, que estaba yo chico, cuando estaba chico, que mi abuela hacía colchas de retazos y en el medio lo hacían con lana de colores. El compañerismo que se vive en este momento es algo que nos reconforta a nosotros como personas, en medio de los talleres poder manifestar nuestras inquietudes, nuestras alegrías, nuestras tristezas. O sea, se siente uno como importante porque está uno pues integrado en algo que va a salir uno a la luz, va a venir gente que uno no conoce de otros lados y se va uno integrando, se siente uno bien. El proyecto en sí es de lo más maravilloso que yo he podido vivir en mis años en prisión. Dins un univers de plata i sal, nues
triem unir-nos en un sol